volcar un trineu, caure de morros, fer-ho de cul, fer la croqueta o rodolar sense parar. Arribem al final de la temporada, un moment ideal per fer balanç i recordar les millors trompades amb què ens hem trobat, que ja veieu que n'hi ha per a tots els gustos. Una temporada que va començar molt aviat, després de diversos temporals de fred i neu que van permetre tenir obertes a finals de novembre bona part de les estacions de la península. I clar, amb tanta neu, la gent es va emocionar un pèl massa. El nostre càmera s'animava a perseguir a qualsevol que sortís fora pistes. Esclar, que sortir de l'espai delimitat és molt llaminer. Això sí, per caure, no cal moure's de les pistes. Aquí el nostre càmera no es lliura d'una bona esterrossada. Anem a passar a la categoria d'snowboarders intrèpids. No poden baixar per les pistes com tothom i, clar, de vegades fan una mica el ridícul. Aquest fins i tot es va muntar un salt. El premi al millor estil li donarem a aquest esquiador de fons amb jaqueta vermella. Tot un exemple de coordinació. Això li passa per estalviar-se els diners dels cursos de monitors, tot i que, per depèn de quins, potser val la pena pagar. Mira quin monitor més simpàtic. Com saluda. Patapam! El trineu és aquell fabulós vehicle en el que deixem pujar els nostres fills perquè caiguin de morros. I no feu broma, n'hi ha que són autèntics kamikazes. I n'hi ha que els agrada l'espectacle. Posar nens en un parc de neu tampoc és gaire bona idea. Aquesta nena va caure a cada mòdul. Els snowparks són per a gent adulta. Aquest és molt gran. Compte, que en ve un pel darrere. Això és un salt de grans dimensions i aterratge accidentat. La proliferació de minicàmeres fa que la gent n'estigui massa pendent. De vegades, s'hauria de sortir a pistes amb retrovisor. Aneu en compte després de grans nevades, sobretot amb les allaus. El de darrere sempre baixa més tranquil. Bé, no sempre. També heu de vigilar amb les roques, que poden fer malbé els esquís. Echa un grito si hi ha piedra. Cago la hòstia! Fa poc vam conèixer el Baciero, una cursa de muntanya amb aquest descens per una canal convertida en una autèntica pista de patinatge. Per a alguns semblava més còmode baixar de cul, on no tenien més remei després de perdre un esquí. La Foule Blanche és la festa de l'esquí de fons a França, amb molts que s'inicien en aquest esport. Ara, no hi ha res com tenir bons amics. Al nostre país tenim la marxa Beret, tot i que no ens fixarem en els esquiadors, sinó en la moto de la dreta. Per espavilat, va acabar al fons d'un barranc. I sense moure'ns de la Vall d'Aran, no podem deixar de comentar la gran quantitat de neu que ha rebut aquesta zona del Pirineu, i també de molt bona qualitat. En una d'aquestes nevades es van aplegar un grup de monitors per realitzar la baixada a Montgarri, i s'ho van passar pipa. La veritat és que amb tanta neu caure és una sensació molt agradable, tot i que el càmera potser no pensava el mateix. Fins i tot va acabar atropellant un altre esquiador. Per què pares? Per què pares? Si heu de xocar,
faríeu bé de mirar abans amb qui ho feu, si no voleu tenir un disgust. Ens acomiadem fins a la propera temporada amb imatges de Freeride, amb la gran diversitat de proves que es realitzen al llarg i ample de la geografia mundial. Que vagi molt bé!